Aquesta és la nova publicació de David Puertas. El darrer títol del musicòleg s'ambienta a la Barcelona dels anys 90 i la protagonitza un pianista de creuer. Quan puja en aquest creuer, clar, ell ha estudiat piano i se n'adona que no ha de tocar el que ha estudiat al conservatori, Beethoven i Mozart i tot això, sinó que ha de tocar altres coses. Toca boleros i toca música cubana i tot això ho va aprenent. I diguem que faig un paral·lelisme entre la música que va aprenent i el que es va aprenent a la vida, a mesura que et vas fent gran, no? El llibre combina uns capítols centrats en les figures de grans músics i altres dedicats a l'evolució personal i professional d'aquest pianista fictici. Els músics, per molt que es diguessin Beethoven o Chopin, també eren persones, no? I també els hi va passar coses. Doncs amb aquest noi resulta que li passen coses que també els hi havien passat amb aquests. I aleshores ell també es comença a trobar, doncs, com una mica més normal. L'únic que el diferencia de la resta de la gent és que ell és pianista. Una lectura recomanada per a tots aquells que, més enllà de la música, vulguin compartir aventures i desventures amb el seu protagonista.